És a dir, el senyor que fabrica les eines d'espionatge i de destrucció telemàtica més bèsties que hem conegut a la història de la humanitat fins ara, i d'espionatge, no te n'oblidis de l'espionatge, que el Palantir, que a més té nom del Senyor de los Anillos, d'aquella pedra que ho veia tot, hòstia, aquest senyor diu que no, ell creu en la... Ell creu que, escolta, que la mort no és inevitable i per tant hem de posar tots els mitjans per ser immortals. Dius, hòstia, realment l'ésser humà en relació amb la tecnologia fa emergir totes les contradiccions que tenim. La nostra relació amb la tecnologia fa emergir totes les nostres contradiccions i tot el bo i el milloret i el pitjor.